Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Passa Res. A l'inici d'aquesta temporada vam dir que ens centraríem més en l'aspecte artístic, literari, cultural de l'escena catalana que no pas del món de la política. No se m'ha acut un exemple millor, més paradigmàtic d'aquests tres significats que acabo de mencionar que el convidat que tenim avui, que és tant escriptor com poeta, com actor de vegades i també ha fet alguna altra vegada de model. Sense més dilacions, presentem a Gabriel Ventura. Benvingut i moltes gràcies per venir. Hola, què tal, Guillem? Com estàs? Molt bé. Sí? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. És un plaer. També he de dir que, a part de totes aquestes coses que he mencionat, el Gabriel és un amic meu, per tant, si veieu que la conversa és més distesa de normal, serà perquè existeix una afinitat prèvia. Dit això, comencem per als elements biogràfics. Avui ets un poeta amb 3 llibres que anirem parlant, has estat a l'últim rodatge de la pel·lícula d'Albert Serra, però els teus inicis es remunten a un poble de l'Alt Empordà, una infància tranquil·la a Colera. Explica'm com va ser aquests primers anys de la teva vida. Bueno, jo doncs sí, vaig créixer en un poble de l'Empordà molt petit que es diu Colera, Sant Miquel de Colera, perquè els meus pares doncs van decidir, i tot i que ells venien de Barcelona, doncs van pujar allà i així una mica fugint de la ciutat i d'algunes certes aventures, diguem. I llavors doncs sí, vaig créixer en aquest poblet fins als 12 anys i ja vaig fer tota la meva educació primària en aquella mena de poble, per mi idíl·lic. Ara no hi torno tant perquè, no sé, el tinc molt mitificat i ha canviat una mica, però sí, allà vaig créixer. Als 12 anys, després d'aquesta infància que ara recordes de manera idíl·lica, us mudeu o et mudes al Vallès, a la Garriga concretament. Explica'm com és passar de la tranquil·litat després a un ambient una mica més urbà, quin impacte et produeix? Bueno, home, jo ho recordo com, sobretot, perquè des que tinc gust de memòria, crec que els meus primers records, realment records, són de l'Empordà. Llavors, doncs, clar, quan arribo ja començava segon d'ESO, no coneixia ningú, llavors, doncs, va ser Sobretot vaig arribar un estiu, a més, llavors vaig començar a llegir molt, perquè m'encantava estudiar, m'encantava llegir, i anava molt a la biblioteca i vaig començar realment aquella mudança, que després en vindrien moltes més, perquè realment vinc d'una família que ha sigut bastant anàrquica, no és allò, fins i tot amb un model que a vegades m'agrada pensar-ho, que és bastant més nord-americà, típiques famílies que viuen 2 anys aquí, no sé què, sobretot a l'adolescència, ens hem mudat molt, però bueno, total, que vaig començar a llegir molt. Jo crec que encara que en 13 anys no tenia consciència d'escriptor, però sí que vaig començar a llegir molt més i de manera... Clar, com que no coneixia ningú, pràcticament, doncs, estava allà llegint tot Em vaig passar un estiu que recordo molt feliç, que només feia que llegir. A diferència de la narrativa o dels dramaturgs, diguéssim, es diu, o almenys hi ha aquesta frase tan famosa de Robert Graves, que ser poeta és més una condició que una professió, en el sentit que hi ha un naixement del poeta, hi ha un naixement que pot ser que obeeixi a algun impacte més o menys traumàtic de la vida de l'autor i que això li fa o li genera la necessitat de construir poèticament la realitat, com una forma imaginativa. És a dir, el primer seria si creus que aquesta frase és certa, diguéssim, i després si identifiques... Com és la frase? Que ser poeta és més una condició que una professió. Sí. Bueno, què en penses d'aquesta frase i després si identifiques, diguéssim, algun moment vital, o si identifiques un moment que la literatura o la necessitat d'escriure fos realment una necessitat teva. Doncs... A veure, jo com... no sé si ho he dit ja o així, o algun cop potser ho n'hem parlat, però jo crec que la meva...
Sobre si ser poeta és una condició o és una professió, doncs pot ser una professió i, bueno, vull dir, i pot ser una condició també, no? No sé... En el meu cas, no sé, jo ja et dic, m'agrada molt llegir, escrivia, de petit m'encantava escriure, o sigui, llavors crec que de manera natural tenia una inclinació cap a imaginar i sobretot jo crec que ho veia com un territori de llibertat, que jo crec que aquesta és la gran qüestió sobre si és condició o professió, bueno, ho podem acabar convertint en una professió i està igual de bé que no ho sigui, vull dir, no crec que influeixi en la qualitat ni en la forma, ni en la literatura que un faci. Però, i després sobre com a mi, com em va néixer aquesta d'això, doncs crec que va ser l'adolescència, que ja et dic, vaig viure una adolescència bastant anàrquica, perquè després de la Garriga em vaig tornar a mudar a Girona, a Figueres, em tornar a pujar a l'Empordà, i jo llavors em vaig començar, diguem-ne, davant de tota l'anarquia que m'envoltava, doncs potser a concentrar més en la tasca de llegir i escriure, no sé, que sentia que ja hi havia una espècie de, no sé, tenia una gran inclinació cap a això i llavors doncs allà vaig començar a explorar, jo crec que cap a l'adolescència. No sé si va haver-hi un moment traumàtic perquè sempre ho he viscut amb bastanta, no sé, com un gest d'emancipació, no? Realment, per mi ha sigut això la literatura sempre, crec que per la majoria de gent que escriu, i espero, tot i que amb el temps el que comença sent un gest d'emancipació, i això crec que és el punt interessant, el que comença sent una passió, una forma de llibertat gairebé, clar, quan es comença a convertir, es pot acabar convertint en un vici o en una professió, que no dic que la paraula vici sigui dolenta, perquè tampoc, vull dir, crec que ja gairebé avui en dia ja costa distingir si un ho fa per vici o per inclinació. Bueno, és que el vici, no? El vici és una forma, hi ha una certa moralina al diferenciar un vici d'un hàbit qualsevol. I al final el que hi ha és una repetició d'una activitat que et genera algun tipus de plaer o displaer. Sí, aquesta jo crec que és una paraula, almenys en el meu cas, molt important, que és l'escriptura, per mi està vinculada al plaer, sempre, sempre ho ha estat. El plaer i els clarobscurs del plaer, també, no? És a dir, sí. Passes aquests anys més anàrquics, s'acaba l'adolescència i arribes a Barcelona per estudiar Humanitats a la Universitat Pompeu Fabra. Quant d'importants són els anys de Barcelona, també a l'hora de teixir una xarxa de gent que comparteix interessos, t'apropes al món de la literatura, serveix per donar-li forma d'alguna manera, diguéssim, als interessos previs que ja tenies, o aprendre una mica l'ofici, en fi, explica'm una mica... Bueno, la universitat per mi va ser com després de, sobretot el batxillerat, perquè va ser una època molt bastant caòtica de la meva vida, que jo era bastant un estudiant modèlic i per una sèrie de raons vaig començar a passar més del món acadèmic, tot i que... I total, que l'arribada a la universitat per mi va suposar com la possibilitat de poder dedicar-me tranquil·lament al que m'agradava, perquè també venia d'un entorn familiar, allò que normalment se'n diuen una família desestructurada, que em fa molta gràcia aquesta paraula, sempre em fa riure, dic jo, una família desestructurada, dic, el nostre era un col·legi dadaista, més que una família desestructurada. I a la universitat va ser guai perquè arribes allà, comences a conèixer gent que li agrada el mateix que tu i clar, és un moment fundacional també, crec que per qualsevol. Per mi va ser un moment brutal, preciós, de conèixer molta gent. Vas conèixer també els primers escriptors, els primers poetes, algú que et marqués, ja per dir noms, o algunes persones que t'hagin ajudat en aquella època o que guardis, si no n'hi ha cap, molt bé, enhorabona. Sí, no. Home, no sé, ostres... Recordo llegir molt també, i en particular no recordo una figura a la universitat. Recordo que m'agradaven les classes molt de la Victòria Cirlot, que ens agradaven a tots,
d'una sèrie de professors de la Pompeu que estaven molt bé i que realment van ser decisives per a la nostra formació, o per la meva almenys, però sí, no sé, recordo, a mi un dels grans descobriments va ser en Vilamatas, també, Enrique Vilamatas, que considero un escriptor que quan el vaig començar a llegir, ostres, va obrir tota una porta a la literatura més lúdica, que crec que també neix en aquest moment, no? L'any 2013 has publicat el teu primer llibre, el tenim aquí, és un poemari curt de nom, a veure si l'ensenyem aquesta càmera, es diu Ignar, que vol dir, es presenta amb aquesta pretensió socràtica del que no sap. Han passat 8 anys aquest poemari. Abans comentar una cosa, qui pugui trobar un exemplar d'Ignar, perquè ara mateix ja m'has comentat off the record que en queden pocs, no? En queden pocs, alguns, en alguna llibreria es pot trobar, sí. Encara es pot trobar en alguna llibreria. Notaran una poesia molt melòdica, una mica obscura, que costa d'entrar-s'hi, però alhora que transporta ben bé, encara que no sàpigues el contingut de les paraules, que de fet et vull preguntar una cosa arrel aquí, et transmet algunes coses. Jo recordo comentar-te això fa temps, que jo vaig tenir una impressió similar quan em vaig llegir el llibre dels morts, un llibre dels egipcis... No, l'egipci, que és un llibre d'encanteris, que és un llibre molt melòdic, que... En fi, la pregunta que et volia fer, o la primera pregunta que et vull fer és com et sents 8 anys després respecte a la teva òpera prima, no? Perquè, clar, normal, suposo que un poeta o qualsevol autor pren una certa distància respecte a les seves obres, i més si és la primera. Com et sents avui respecte a Ignar? Doncs, això que dius també, ara te responc això, però aquesta funció melòdica, aquesta vessant melòdica que, tota la poesia la podria tenir, però aquí sí que hi havia, i això de l'encanter i tal, com una vessant màgica, no? La poesia, hi havia una cosa, en aquest moment jo crec que tenia una gran fe, no és que ara no la tingui, però l'he anat matisant, en la paraula poètica, com a forma de transformar el món i de canviar l'entorn, i no només com una forma, diguem-ne, estètica, sinó ètica i política, no? També hi havia aquesta voluntat de que els llibres podien canviar, aquesta fe en que els llibres podien canviar el món i una concepció molt màgica de la literatura que crec que en general mai he deixat de banda. Per suposat, i més ara saltarem i parlarem de... Sí, però com ho veig? Home, ho veig com un primer exercici interessant, bastant radical, la veritat, que bastant radical. Vull dir, no en plan que em sembla radical encara ara quan el miro, algunes decisions que vaig prendre, no hi ha comes, no hi ha guionets, no hi ha... I un exercici d'escriptura molt... com molt innocent, molt innocent d'una gran innocència. Em sembla bé, em sembla bonic això d'un atreviment que crec que era molt fruit de la innocència, que això m'encanta. I amb tots els errors, errors que per mi també una altra concepció és que l'error, també estic totalment a favor dels errors, vull dir que no ho dic com dolent, hi ha com aquesta vessant així, i està molt sota, jo crec que en aquella època estava traduint el Beckett i és un llibre bastant beckettià també, en què no es tracta tant de fer que la paraula, la unitat paraula, és més important que la unitat vers, podríem dir, en aquest llibre. Rescatant això que comentaves sobre la innocència, recordo a la presentació del llibre, estem parlant de l'any 2013, al Centre Cultural d'Art Santa Mònica, que algú del públic et va preguntar sobre les paraules, és a dir, la dificultat d'algunes paraules, i va utilitzar la paraula lo estranyes, que són algunes paraules, al qual tu li vas respondre que per tu no existien paraules estranyes o no estranyes, que a tu a vegades hi havia una paraula que t'agradava com sonava, t'agradava la forma que tenia i la volies utilitzar. Llavors, això em va fer pensar,
per on comença la poesia? És a dir, comença per la necessitat d'expressió de la idea o pot ser que la forma mateixa després esdevingui un contingut, no? Total, no, és una pregunta que encara avui en dia, o sigui, la poesia, que és una pràctica artística que fa tants, bueno, ja mil·lennis, no?, que dura, encara és una molt bona pregunta. Jo crec, a mi em passa una mica, normalment pot passar que, o sigui, diguem-ne, habitualment la tradició el que et diu és tu tens una idea, un concepte, vull parlar de, no sé, d'aquesta taula, llavors comences a idear tota una història al voltant de la taula o el que sigui o tal. Normalment a mi m'interessa, a vegades amb els poemes en neixen a partir d'una atracció per certes paraules i són aquesta conjunció de paraules, de formes que van generant el sentit en el mateix procés d'escriptura. Llavors, i sobre les paraules estranyes, perquè sí que és veritat que a Ignart hi havia una voluntat molt explícita de combinar gairebé a vegades fins i tot un llenguatge que hi havia un punt oral, com el pro aquest, que no faig servir el pro habitual en algun poema, com en paraules d'origen molt culte, com el propi el títol, que és una paraula d'origen, és una paraula en desús pràcticament, que en el cas d'Ignart m'interessava això, que és una paraula que és tan en desús que no saps si és un adjectiu, que és un adjectiu en realitat, si és un verb, perquè Ignat també té aquesta terminació AR, llavors pot semblar un verb, vull dir, si és un substantiu també, vull dir, és una paraula estranya i m'agrada, no sé, sempre he tingut tendència natural cap a, bueno, quan escric, o no sé, suposo cap a, no sé, és que això de l'estranyesa, no? D'escriure, com de crear el teu, no sé si és el teu propi llenguatge, però de sentir que, no sé, d'intentar trobar un llenguatge dins del llenguatge, no? Això que deia, crec que ho deia Deleuze, no? Que mai sé com pronunciar el seu nom, que diu allò de crear un llenguatge dins del llenguatge. L'escriptor és algú que crea com aquesta paradoxa de l'escriptura, ja sigui de poesia i de novel·la, que és la paradoxa de que tu intentes comunicar, però en aquest intent de comunicació el que al final el que acabes generant, o pots acabar generant molt sovint, és una incomunicació, és l'expressió d'una incomunicació en general, potser, i sobretot per mi la poesia ho és també, és l'intent aquest de vegades queden aquests rastres, que això és una cosa que també en l'últim llibre és bastant present i fins i tot. Saltem ara a W i per llenguatge dintre llenguatge o estils dintre els estils, W, doncs, diguéssim, té molt d'això, no? Publicat l'any 2017, també edicions Poncianes. El primer que veiem, i més si tenim aquí la comparació d'Ignart, és que a nivell de color, o sigui, és un llibre que rebossa alegria, o sigui, té una potencialitat visual que trenca moltíssim amb el que representa, diguéssim, la portada d'Ignart. Primer, això, a nivell format, a nivell llibre, diguéssim, quina era la voluntat que hi havia darrere, o sigui, és a dir, quina era la voluntat d'algú que va més enllà de la paraula, en l'objecte llibre. És a dir, aquest llibre en format digital, doncs no és el mateix. No. També pot existir i tal, però sí, no és el mateix, està clar. I de fet crec que un dels temes que hi ha en W és una reflexió sobre l'objecte llibre, també. O sigui, W és una mena de calaix de sastre boig, articulat, perquè és una anarquia, un caos, al final, no sé, amb una certa entropia o una mena de tendència a unes formes, però crec que o sigui, si Ignart vaig intentar crear una cosa més sintètica, aquí hi ha una cosa contrària. No, hi ha una explosió, i aquí hi ha una explosió. I això també crec que és una forma, potser una tendència meva, que és com dir, ara faig això i la meva després faig l'altra, no vaig d'una punta a l'altra, a vegades, perquè, bueno, o en aquests casos, no sé, en aquest cas van així.
i sí, és un llibre de llibres, hi ha molts, i també de formes, no? De molta exploració de formes, Sí. molt lliures, en general, sí, d'una gran, crec, llibertat, no sé, o jo em sentia molt lliure mentre l'escrivia. Això volia preguntar, perquè... I alegre, i content, i alliberat, perquè sí. Et volia preguntar si la llibertat per tu té a veure amb la necessitat de la destrucció de la forma, o sigui, si té a veure, diguéssim, amb una pulsió iconoclasta, perquè, clar, és a dir, aquí hi ha un fil del llibre, que són les cartes, el relat epistolar del poeta W a la seva estimada Anastàsia, però inclús les pròpies cartes tenen un element de Borges, un element ficcional, fantasiós, que no et pots ni agafar això ben bé per situar-se, és a dir, aquell moment de tranquil·litat que sovint busca el lector de, ara on estem, no li acabes de donar, no li acabes de donar mai. Quina relació tens entre la iconoclàstia, la necessitat de destrucció de forma i aquest sentiment de llibertat, no? O sigui, com si el format t'encursetés, no? No sé si... Sí, no sé. Sempre, inclús, i això és una cosa que està en el primer llibre, està en aquest i està en l'últim llibre de poemes, també, que ja realment tinc una... No sé, és com pensar... No sé, és que els poemes com formes imprevisibles que van naixent en aquell moment, llavors tampoc és que... Hi ha un desig iconoclasta de potser d'intentar no fer sempre el mateix poema en aquest llibre, per exemple. De dir, d'anar trencant constantment. Ara això m'ha funcionat, doncs ara faré jo. Ara ja em funciona, doncs ara jo faré l'altre, no? Hi ha molt aquesta necessitat de transformació constant, que jo crec que també és un altre element d'aquest llibre, que és camaleònic, amb aquesta portada ja és així, hi ha aquest element i aquesta cosa boirosa que crec que és un llibre que, tal com el vaig pensar jo, un dels referents grans d'aquest llibre és el Teatre de la Memòria de Giulio Camilo, que és un escriptor renaixentista, un artista molt curiós que va intentar crear, que es va inventar aquest concepte del Teatre de la Memòria, que al final el que intentava era una conjunció que era com una mena de microcosmos que expliqués el macro, aquesta relació entre el micro i el macro. Jo crec que és un intent, com una escenificació del caos que jo en aquells moments entenia que era el món, entre, per exemple, també la poesia, què diferencia la unitat vers de ser una poesia feta a partir de la informació, també, hi ha molt això, hi ha molt collage. No sé, moltes... Que el collage, perdó, però seguint, diguéssim, amb el fil de la pulsió iconoclasta, el collage a mi em ressona molt a la impossibilitat de la iconoclàstia real, que és que per destruir una forma n'has de construir una de nova. Llavors et trobes constantment en la necessitat de destruir-te a tu mateix, construint-te a tu mateix a través de pedaços, i aquest llibre té molt d'això. Total, molta gent, alguns crítics ho van dir també, que era com un mosaic, que era com, i és cert, sí, té aquesta cosa com fragmentària. El concepte de fragment també m'interessa molt perquè sempre hi ha aquesta obertura en el fragment, en el lector, de cara al lector. Sí, no sé. Parlant de fragments, m'agradaria llegir-te... És a dir, clar, perquè pots agafar, diguéssim, com la novel·la que és, però també pots agafar pedaços i extreure'n informació. Llavors, m'agradaria llegir un text que es diu Advertència, que diu: la literatura no existeix, els escriptors només són una probabilitat, números, escriptor 1, escriptor 2, escriptor 3. Els escriptors actualment no són res més que la posada en escena més o menys pràctica, operativa i visible d'una enigmàtica idea que hem heretat del segle passat, l'aparatós concepte de gran escriptor. Possiblement l'única aportació genuïna de la història de la literatura del segle XX a la nostra era de la depressió. En fi, et volia... A la nostra era de?
A la nostra era de la dispersió, perdó, he dit, ho sento, perdoneu. Dic, ostres, em sonava. No, em sonava... Tranqui. No vull ser el típic. M'encanten els errors, però quan veig un error, pam, no? No, està bé, te l'accepto. No, de la dispersió. De la dispersió. Hi ha una espècie... Bueno, continua, dic, ja l'acabo. Diu, màquines de copiar ànimes, l'escriptor 1 s'assembla a Jean Genet, l'escriptor 2 a Susan Sontag, i el 548 és una mescla entre Joseph Beuys, que no sé com es pronuncia. Jo li dic Beuys. Tu li dius Beuys, jo li diré Beuys. I Roberto Bolaño, però en comptes de portar barret de feltre, se'l sol veure passant pels carrers del Soho amb una gorra dels Yankees. No ho sé si hi ha aquí, potser m'equivoco, o queda detectat una espècie de... No sé si és diré cinisme, potser no és la paraula, però diguéssim, el cinisme propi de l'autor que està emmarcat en la seva època. I és a dir, és una constant històrica el fet de lloar els autors o els inventors o el que siguin un cop ja han passat a la posteritat. Com analitzes? Tot això és per preguntar-te com analitzes el moment actual de la literatura, si et sents, perquè a part l'altre dia escoltava Pla, que deia una mica el mateix, que lloava autors passats però deia jo crec que ara mateix estem en un moment de la literatura que no tal. És algo que passa constantment, això? És algo que necessitem certa distància, suposo, per... A veure, aquest fragment, a veure... Sí. Primer, o sigui, vaig pas per pas, pas per pas. Arribo al... Aquest fragment, per mi, de la literatura no existeix, o els escriptors només són una probabilitat, no? Aquest llibre també té un punt molt duchamnià, perquè en el fons està pensat, com dic ella, és una... Hi ha cartes i de tot, però és una capsa trobada, aquest llibre, fet en format llibre, que és una idea molt duchamniana, que per mi va ser durant un temps i tota l'art contemporani, per mi ha sigut un dels meus grans referents dels últims temps i he trobat més formes, en general a vegades, no sé, una distància més irònica respecte a la tradició, que amb la literatura també hi és, no estic dient que no hi sigui, però no hi és a vegades amb tanta llibertat, amb tant ludisme. Per mi l'aspecte lúdic és important i en aquest fragment, per mi és un... Això forma part d'un petit llibret que es troba dins del W, que es diu Divina Comèdia, que és la Divina Comèdia, però amb una dièresi, no? Que no sé si es veurà, bueno, la qüestió és com que parteix d'una idea del Gombrowicz, que per mi és Witold Gombrowicz, que és un escriptor que m'encanta, un gran referent i un gran humorista sobre la tradició, doncs que deia el Gombrowicz, diu, això de la Divina Comèdia del Dante, diu, ostres, qualsevol podria haver escrit la Divina Comèdia. I va analitzant la Divina Comèdia i diu, oi, aquest vers, però és molt encarcarat, no sé què, no? Ho vaig trobar molt graciós i vaig dir, doncs jo escriuré la meva Divina Comèdia, no? Doncs hi ha aquesta gestualitat paròdica, que en tot el llibre hi és. Per tant, jo crec que aquí comença més que d'un gest cínic, que no... Ja t'he dit que no era la paraula, Ja t'he dit que no la tenia, però sí. Però crec que ve més d'una paròdia, perquè no crec... No hi ha gaire cinisme en aquest llibre, en general, crec, i no ho sé, tinc la impressió. I ve d'aquest gest paròdic. Després, sobretot també de la idea aquesta que construeix un altre dels temes d'aquest text que has llegit tu, no? El gran escriptor, són aquest concepte que crea el mercat, no? En general creat sobretot pel mercat, que ja existia, però que el mercat dels últims dècades ha tendit a encara exagerar més, i els mitjans de comunicació i tot això, no? Per tant, hi ha també la paròdia aquesta de dir els escriptors són màquines de copiar ànimes, sempre som una combinació de tal, de no sé què, vull dir, no sé, que aquesta idea d'originalitat potser no existeix, no? Llavors, doncs, aquesta és la idea que hi ha aquí, que un sempre sembla que ha de tendir, com deia abans, també a buscar el meu propi llenguatge dins del llenguatge, i és la tendència natural, sembla, però també la realitat és que
no ens estem inventant mai res i el divertit és jugar amb la tradició. I amb la tradició i amb els vius. Això seria una aproximació molt materialista de la literatura, no? I tot parteix d'algú previ, no? Vull dir, evidentment necessitem els ingredients previs i tota la constitució d'algú nou sorgeix necessàriament d'algú existent. Total. Que es pot dir creació, bueno, a una conjunció dels elements, no? I també és una conversa, és a dir, jo crec que és una conversa, no? Amb tota aquella gent que hi ha escrit abans que tu i és una forma bonica de l'escriptura i la literatura són formes de conversa per mi, de diàleg, com això que estem fent ara. No és cínic, no, doncs és paròdic, no? Al final és això. I respecte a la situació actual de la literatura o de si això del gran escriptor, doncs és que sempre hi ha grans escriptors, escriptores i artistes i tot en el moment. Jo crec que estem vivint en el moment contemporani un bon moment, com han sigut tots els bons moments a nivell purament, dic, literari, estètic, ja no dic a nivell polític o així, que és una altra història, però crec que sí, que estem vivint bons moments, que hi ha moltes veus, moltes formes de fer literatura en català, que hi ha molta riquesa, sí, crec que, i que cadascú juga el joc a la seva manera, i que és bonic que hi hagi molts jocs. Això m'agrada, molt, a favor. I que és divertit ser-hi també, perquè no hi som sols. Que això és una altra de les coses del W, aquesta multiplicitat, no juguem sols a aquest joc, juguem amb tots, amb totes, estem tots allà jugant. I jo crec que és això. Si dius que el nivell, diguéssim, de la literatura més o menys ha sigut constant al llarg de la història, bueno, és igual, potser no. És per introduir la següent pregunta, és, diguéssim, una falca. No, que diguéssim, el que sí que ha canviat és el rol del poeta en la societat, o no poeta. És a dir, de Meleto i els grecs clàssics que tenien el poder de fer-li veure la cicuta a Sòcrates, els que dominaven... Va ser un poeta el que li va fer? Sí, home, sí. Ostres! Va ser un poeta. Són gent malvada, man. Bueno, ho éreu perquè teníeu la capacitat d'exercir el poder quan, diguéssim, la capacitat d'interpretar les lleis estava en mans d'aquells experts que només les podien comprendre perquè el llenguatge era una mica aïllat i més té a veure amb la tradició oral, que es vincula també una mica amb la musical, que era la forma de sostenir i recordar el llenguatge, no? Però, clar, a mesura que va haver-hi el llibre, que l'escriptura va ser possible recordar-la, els poetes cada cop es van diguéssim, l'últim reducte del poeta, no sé si parlem de l'era romàntica, de Goethe, que podia tenir un altre... Però avui en dia el poeta, què li queda al poeta en les societats actuals? És a dir, quina figura és el poeta avui en dia? Ostres, és una molt bona pregunta. Això és una pregunta interessant, no? Com la pèrdua de poder progressiva del poeta, diguem-ne, i la poesia en el conjunt de la societat, no? Fins al punt de convertir-se avui en dia en aquesta espècie de figura que ratlla, no sé, l'oblit total, perquè un poeta o va a l'ombra, no? Vull dir, hi ha molts... I també això, a mi m'agrada això, perquè aquesta espècie, una cosa que no he suportat mai, per exemple, no? Que tampoc era culpa ben... Bueno, això ho podríem discutir, però no aquesta idea dels poetes nacionals, no? Poeta nacional i tal, això no... Això, bueno, és una creu terrible que amb un poeta el converteixin en la veu d'un poble. Jo personalment ho veig una cosa terrible, tràgica, avorridíssima, grisa, que no li desitjo a ningú. Com diu allò que deia aquella frase que m'agrada molt crec que és d'Espai en Blanc, que diuen no li desitjo un estat a ningú, doncs no li desitjo un poeta a ningú que sigui un poeta nacional. Era una de les acusacions que li feia Plató a través de Sòcrates a Homer. Diguéssim, la poesia com a instrument per constituir i sedimentar mites existents, no? És a dir,
si la Ilíada no hagués estat narrada de forma poètica, no seria un valerós cavaller que, no ho sé, a mi sí que em falten les paraules poètiques, però en tot cas seria una descripció més freda dels fets i això limitaria la capacitat del poble de recordar-se d'aquests mites, no? És a dir, la poesia al costat del poder com a... La funció mitològica de la poesia crec que ha desaparegut. Això ho veig com una oportunitat, com una possibilitat divertida i com una cosa natural que ha anat passant històricament. Llavors, però d'alguna manera queden rastres en l'imaginari, podríem dir-ne social, cultural, d'aquesta funció mitològica del poeta, però vaja, avui en dia està pràcticament en extinció, això ja no... Llavors, és un espai... El poder del poeta és jugar amb els poders, jo crec. És qüestionar-los, enriure-se'n, jugar-hi, bàsicament jugar-hi, jo crec que amb les paraules, amb el poder de les paraules. Això és una gran responsabilitat, també, no? Pot ser una gran responsabilitat i una gran irresponsabilitat alhora, perquè jo també aquesta de, el que diem, bueno, sí, a veure, en el territori de l'escriptura, perquè jo ja no parlaria aquí de literatura, hi ha l'oportunitat de la imaginació, que és el més divertit que té la poesia per mi i que té el fet de ser poeta, que és la constant possibilitat d'imaginar, de reimaginar, d'imaginar situacions i de posar-les en diàleg, de contradir-les, de posar les teves situacions en diàleg i de posar en diàleg els teus textos amb els textos d'algú altre i aquesta mena de conversa constant i vaja, aquesta orgia de la paraula, això és brutal. Et faig l'última pregunta sobre W. Sí. Aquí el tenim. Posem-lo al pedestal. El posem al pedestal. Tirem al pedestal. Això és per al següent llibre, no? Això vindrà després. No, diguéssim, aquest mosaic o aquesta caixa màgica que representa W, on sembla que no hi ha punts de referència, on costa, sí que hi ha un fil que es manté inalterable, no? Diguéssim, i a part es manté inalterat d'una forma interessant, o sigui, la primera és de forma pura en el text, que és l'amor incondicional mostrat pel poeta W cap a la seva amada Anastàcia. Però alhora també veiem que és un amor que quasi se situa com a ahistòric, perquè hi ha epístoles de l'any 1742 prenent-se un te al Punjab i n'hi ha de l'any 2100 i pico, també, és a dir, és una cosa que per molt que la història sembla que canviï, per molt que hi hagin morts i les empreses facin un conjunt de coses, terribles, allò es manté inalterat, no? Sobre l'amor, Gabriel Ventura. L'amor que mou el cel i les estrelles, de Dante, no? Vull dir, al final ens en riem de Dante, vull dir, Dante i de qui sigui. Però és bonica aquesta idea, que és un dels motors del llibre, sí, l'amor, de qualsevol pràctica artística o no artística, no? Podria ser. I és molt ben vist perquè, sí, és així. En aquest llibre hi ha això. No preguntaré per no desvelar, diguéssim, la relació que hi ha entre aquest amor i la vida principal de l'autor, perquè no li interessa a ningú. No, però bueno, pot passar que sí, home, no, jo en aquell moment vaig conèixer la Rosa Terrats, que és la meva parella, artista increïble, i per mi l'única mestra que he tingut, de veritat, bueno, ella i sí, la meva mare també, amb els seus gestos ha sigut una gran mestra també, la seva llibertat radical sempre, però és una mestra, i ja, doncs sí, home, el llibre està dedicat a ella, i sí. Com també està dedicat a ella. Els apunts. Els apunts per un incendi dels ulls, de Gabriel Ventura, publicat a setembre de 2020 per Documents Documenta. Desembre. Soc el corrector, soc en plan... Ostres, espera, que ara... Primera edició, setembre del 2020, clar. Ves en compte, autor. És veritat, ostres, no, veus, és veritat perquè això
Sí, és una observació, no tens raó. És una rata o és...? No, ho vam deixar expressament perquè havia de sortir al setembre, però sí, època pandèmica van haver-hi problemes diversos. I no, però bueno, veus? Més errors. Ostres, quin caos, terrible. Molt bé. Els apunts, diguéssim, tot i mantenir, és a dir, els apunts és un poemari, no? És un conjunt de poemes, que sí que tornen a una estructura, és a dir, i si es pot fer el paral·lelisme, diguéssim, amb tesi, antítesi, síntesi, no? Si d'Ainar, diguéssim, d'aquest clarobscur, d'aquesta dificultat a l'explosió, sembla que els elements es conjunten, diguéssim, en apunts, que ja és un llibre, o si vols, terme aristotèlic mig, diguéssim, o sigui, de mitjà, hi ha una espècie, una prudència una mica més en el format que ara, si vols... Ja ho sé que em diràs que no, Gabriel, però diguéssim, un primer cop d'ull. Després el contingut, ara comentarem, però per mi es fa molt més explícit el contingut polític. Però primer, ja que hem comentat el format dels dos altres, perquè a part és una edició que és molt bonica, o sigui, és una edició preciosa. Tinc sort que sempre, i perdona que et talli, Digues, no, tot teu. I que sempre he tingut la sort, o també perquè m'ha importat, suposo, de fer llibres que els trobo bonics, gràcies a Edicions Poncianes dels primers, que fan una feina realment molt bona. I aquí amb Documents Documenta, amb la Nora i el Lluís, que vam poder fer un llibre molt bonic i... Clar, sí, la idea, com sorgeix, és a dir, també explica, perquè ho conegui la gent, com del procés de l'edició d'un llibre, quina relació hi ha, quan es comenta la portada amb l'autor, quan hi pots aportar... Bueno, això en el món de la literatura independent i de la poesia independent també, perquè també hi ha editorials més industrials de poesia que tenen la seva col·lecció i et posen el que toca i, si vols pots canviar el color, però poca cosa més. En aquest cas, en el cas de... En Poncianes, com que no tenen una col·lecció, diguem-ne, una forma de col·lecció fixa, sempre cada projecte, cada llibre s'adapta, i s'adapten a cada llibre, que això és una de les grans virtuts també de Poncianes, doncs que pots sempre fer els llibres que el llibre demana com sigui, etc. En el cas d'aquí va donar la casualitat que era el primer de la col·lecció. Llavors vam treballar molt tots els aspectes i també perquè és una editorial molt petita, que es fa des de Documenta, de moment, petita, però que està molt bé. I això va ser un procés genial, de comentar el color, comentar tot. Al final només passa amb les petites editorials, perquè inclús mitjanes i grans això ja és impensable. Pel que has comentat és que pel fet de ser el primer dels llibres i haver participat en el disseny d'aquest, hauràs condicionat la resta d'autors que publiquin. Ostres, això és una responsabilitat brutal. No, va ser un procés obert i la Nura i a Documents Documenta tenien les seves idees i que estaven molt bé i jo tenia les meves i vam anar trobant un punt, però que també el format, tot va ser idea seva, vull dir que... Comentava que tot i ser un format una mica més canònic, ja veiem que no ho és. Canònic! Ja no veiem que no ho és perquè, clar, s'inicia amb una fotografia. El llibre s'inicia amb una fotografia on veiem, no sé si la càmera donarà per veure el zoom, però en tot cas, ho explico, veiem una estàtua derruïda aquí, potser, i si trec el dit millor, veiem una estàtua... El Napoleó de la plaça de la Vendôme. Si ho vols explicar, sí. El llibre, aquesta fotografia la vaig escollir perquè és com crec que abans ho hem comentat, així en privat, però és un dels moments fundacionals per mi és la Comuna de París, una de les primeres, diguem-ne... Hem de tindrem un zoom i tot. Revolucions així urbanes, que el poble s'aixeca contra l'Estat, contra la ciutat de París, i a tot França es va estenent, que comencen a fer barricades, vull dir,
també és un moment històric important per les rebel·lions, i també és un moment interessant perquè es diu que en aquesta fotografia, que és molt mítica, que hi ha el pintor Manet, que va ser el gran revolucionador de la pintura i un dels fundadors de la pintura contemporània, tal com es pot entendre, el trencament de perspectiva i mil coses, etc. que va fer, i en Rimbaud, que també es diu que estava en aquesta fotografia i m'interessava aquesta fotografia, la part icònica que té d'ajuntar aquesta cosa d'iconoclàstia política i iconoclàstia artística, poètica, i de dir que la rebel·lió política aquí va anar de la mà de la rebel·lió estètica. Això m'agradava. Aquesta imatge l'acompanya un text, que no és que precedeix el poemari, que es diu El monòleg de la imatge sobirana. Llegeixo, perquè si no estaríem una bona estona, però llegeixo un tram perquè m'agradaria fer-te una pregunta. Diu, sobre la mateixa imatge: l'estàtua contempla els rebels, ulls extirpats, la seva mirada, omnipresent i florida, ara està sota control. El perill ha canviat d'ulls. L'interès en la destrucció d'una icona sol ser indici d'una por ancestral, la por que les imatges estiguin vives. Allò les converteix en entitats temibles, en objectes que han de ser eliminats i mutilats. Els rebels miren cap endavant, cossos invictes i ferits. Són víctimes de la paradoxa de la llum. A la fotografia, la seva sang es torna cendra, la seva revolució, repòs, els seus crits, silenci. Estàtues enderrocant estàtues. 3 nens juguen i salten sobre l'esquena del sobirà. La pedra ha deixat de parlar. A mi em sembla molt interessant, el tornarem a posar aquí, Pedestals. en el pedestal. Em sembla molt interessant on se situa, com comença el llibre, o l'inici del llibre, perquè se situa en el moment que s'acaba d'enderrocar l'estàtua. És a dir, el moment que s'acaba d'enderrocar l'estàtua és el moment en què l'ovella acaba de morir. Però, com dius, hi ha un caldo allà, és a dir, el nou encara no ha nascut, no s'ha erigit una nova estàtua, però llavors en aquest interstici, entre que el moment aquest, l'impàs on l'ovell acaba de morir, el nou no ha nascut, és el moment de creació i d'imaginació pura, del futur, de tot el futur del que vindrà, no? No sé si té una intencionalitat d'ubicar-se després tots els poemes que vindran allà com la possibilitat d'imaginar aquest futur. No sé si jugues una mica amb aquests elements. Que guai, ostres, no ho havia pensat així, m'agrada molt. Vull dir que sí que quan ho vaig escriure m'interessava. No ho havia pensat amb aquest... Ara he dit el futur, la paraula aquesta, que no era una paraula en la que no pensava gens mentre estava escrivint aquest text, que sobretot d'aquest text el que m'interessava com a obertura del llibre era aquesta, diguem-ne, paradoxa, de la necessitat de destruir els ídols. I el que passa després, que quan destruïm ídols n'acabem com la Revolució Francesa, és el gran exemple. Tots amb els jacobins, però després comencen a fer el culte a la virtut. El culte, no sé, dius, hòstia, al final van substituir uns ídols per uns altres, no? No sé, tu potser sabràs, però és la impressió que tinc. Ara es van guanyar moltes... Va ser un moment emancipador, no? Vull dir que el poder emancipador hi és i m'interessa molt, també. Sobretot aquest moment liminar, com de que cauen les coses, aquest moment de trànsit és interessant per imaginar futurs. I al final no havia pensat que la resta de poemes, la relació d'aquest text amb els altres, sí que era per mi una obertura, una entrada a aquest món, sí, però m'agrada veure aquesta poesia, els que hi ha després, com una proposta de futur, per la poesia. Que se situen entre l'1 i el 2, o l'1 o un altre nou 1, depèn de quin tipus d'ordre s'estableixi. I també l'element interessant, que és els nens, aquesta ingenuïtat. O sigui, tot és cendra, tot és, però els nens, i a aquest llibre hi ha una mica, a vegades, aquesta mena d'idea de comunitat de nens salvatges que dominen el món i nenes i barreja de sexes i de tot, és un caos també.
amb alguns poemes, i això m'ha agradat també, està vinculat amb la poesia. Recuperat la figura nietzscheana del nen, no?, com a potencial imaginatiu, no? Sí, Si ho deia Nietzsche... Sí, Palante, no? No, bueno, Nietzsche està bé, a mi me'l vaig llegir molt quan tenia 15 anys, molt, vull dir, molt per tenir 15 anys. Bueno, a Nietzsche se l'acusa de ser una lectura adolescent, precisament. Sí, a favor de les lectures adolescents. Sí, però jo el reivindico també com a lectura adulta. Home, no, i tant, sí, per recordar que podem seguir sent adolescents i nens. Sí. A punts es fa més explícita el que comentàvem abans, no? Aquesta voluntat política, doncs a través de l'imaginari del foc, a través dels conceptes de revolució, també parla sobre el cos, de la identitat, del concepte com a gran opressor. Crec que ho has respost una mica abans, ho has contestat una mica abans, però volia preguntar també el lloc de la poesia en relació a la política. O sigui, és a dir, és una condició necessària, és una condició secundària però que tu et fas pròpia. Quina relació... és a dir, poden anar per camins completament separats o... Bueno, una mica això. Sí, la poesia i la política poden anar per camins separats. Quina és la relació que pot tenir? Existeix una poesia apolítica? No ho sé. Crec que coincidim en que no existeix res apolític de la mateixa manera que no existeix res estètic, no? Vull dir que no ho sé, que aquesta taula ja té una estètica i aquest got i tu i jo com anem, vull dir, i tot és una política, vull dir que és un tòpic, si vols, però des del moment en què l'escriptor, l'escriptora, el poeta, de cop pren aquesta consciència de que és autor o autora, que també és tot un tema a discutir, no? Ja de cop tens una veu, no? Faig així entre cometes perquè... Sí, no, sona molt metafísic, però molt heideggerià, però... I aquesta veu diu coses, i quan comences a dir coses, comencen a passar coses, i... No sé, per mi, és que no sé... és política... Per mi és una forma d'emancipació, la poesia. D'emancipació, i ho ha sigut, i ho he viscut així. O sigui, i... això segur. I política, la política dins de la poesia... Que política no, òbviament. Vull dir, t'entenc, política amb P majúscula, no té a veure... La poesia pot ser utilitzada per moltes coses, no? I pot ser utilitzada per canviar el món, que jo crec que és una vessant que a vegades he intentat, de manera potser naïf, que és que dir, intentaré canviar el món a través d'un poema, no? No només jo, vaja, o sigui, crec que, evidentment, gairebé tots els poetes o totes les que conec intenten canviar el món a través dels seus poemes. Bueno, no? I això és fer política, no m'ho pregunto, Jo m'ho pregunto, perquè també, vull dir, és fer política, no ho sé, és... Clar, estàs allà tan còmode a la teva cadira i dius, ara faré un poema i vinga, no? I després, doncs, és la gran paradoxa, no sé. Però és un gest, també. O sigui, és una gestualitat, que aquesta gestualitat és molt important, també, no? Que no s'ha d'oblidar. També hi ha poetes... conservadors. Bueno, clar, no. I que no volen canviar el món, que el volen mantenir tal com és. Però també, òbviament, llavors és una tasca política. Clar, sí. No, però ara pensava en figures vinculades amb l'ideari o l'imaginari de revolució en la societat actual, però que la seva veu arriba més com a... no des de la seva pròpia escriptura, sinó des de la vessant comunicativa del personatge exterior, no? Però això que és veritat i sol passar, és anecdòtic d'un moment concret, no? Ara hi ha una sèrie de veus que arriben més al gran públic, no? Era com el Miquel Martí i Pol, ell va ser convertit en un símbol, ell va ser convertit, i com a poeta també, diguem-ne, va fomentar a través dels seus poemes aquesta, diguem-ne, possible lectura, però, bueno, també em sembla a mi un dels
Vull dir, però va ser una cosa anecdòtica, no? Que bueno, és un afegit a la seva... que no es pot obviar quan llegeixes un poema d'aquest poeta, no? Vull dir, és així. O quan el cites, no? Però també aquesta centralitat en els mitjans no té cap importància realment pel poder emancipador que pugui tenir un poema, saps? Això és... Això de si no té res, és anecdòtic. I penso en el cas, que no era... Era un poeta, d'alguna manera, que és el Fernand de Ligny, que a mi és un... no sé si... No el conec, no. Que era un expert, bueno, un dels primers que va començar a fer escoles autistes a França, i ell era psiquiatre, psicòleg, i escrivia textos, uns textos que analitzava com funcionava, quina mena de... com era el món de l'autisme amb els nois que tenia allà, i els seus textos no sé si estaven fets amb mentalitat revolucionària, però quan ell ja era molt gran, la gent va començar a llegir-los més, doncs de cop allò es va convertir en una cosa revolucionària que va permetre i que a mi m'han influenciat molt més que certs textos de certs poetes que es diuen polítics, no? Però és que també aquí hi ha una diferència, no?, entre la voluntat de l'autor i la comprensió del lector, diguéssim, que es pot desvincular completament, és a dir... Jo és que no sé, és com... és molt interessant aquest debat, perquè, clar, hòstia, és que... Bueno, si de cop els mitjans t'agafen a tu i et converteixen en veu de no se sap ben bé què, no? Doncs tu pots dir que... pots posar-t'hi còmode o sentir-t'hi incòmode, no? També això és una posició ja política, no? Ja m'hi posaré més còmode per tal, o no m'agrada aquesta posició, no? Jo no sé, a mi no m'ha passat mai, llavors tampoc puc dir, no, és que a mi si em convertissin en un exemple de rebel·lió, doncs diria que no. Bueno, no ho sé, si em passa ja... El problema és que no et deixen a l'acció, no? És a dir, si tu tens el foco i t'has de posicionar cap a un costat o l'altre, la decisió ja constitueix unes coordenades polítiques. També pots no fer res, no? Però vull dir, ja és més complicat. També és un missatge, O pots enriure-te, no pots dir... Sí. Vull dir, no? No ho sé. Sí. Gabriel, se'ns acaba el temps. Però abans d'acabar volia fer una última pregunta. Has participat, has estat present, no sé, es pot comentar això o no? El què? Sí. No, en la darrera pel·lícula del director de cinema Albert Serra, que ara mateix no recordo la primera paraula del títol, és Mort de Lluís... No, la pel·lícula es diu Liberté. Val. És la crònica de rodatge de Liberté, que el llibre es diu La nit portuguesa, que sortirà d'aquí 2 setmanes, quan surti el vídeo potser... Doncs mira, més o menys, que sapigueu que més o menys aviat o ja podeu fer les vostres llibreries amb el 4 llibre del Gabriel Ventura. Que també és tot un tema. Ha sigut tu també una... Si vols fer 5 cèntims, sí. Perquè Underground Films i Albert Serra i tot el col·lectiu amb el que ell treballa ha sigut un... Bueno, és una escola allò, és una escola de llibertat, d'entendre com... una antiescola d'art i d'escriptura i sí, qui llegeixi el llibre ja veurà les reflexions. És un llibre també, no sé, és una narració, és una crònica, té un punt així, no sé, s'ha de llegir. Però és un poeta per allà perdut i mentre van rodant una pel·li que té una mica les històries de Sade, darrere fons, que també és tot un altre tema, ja ens podríem allargar molt amb el Marquès de Sade. Volia parlar amb tu de Sade, de Rochefoucauld i de Thomas de Quincey, però ja en parlarem. Podem parlar. En parlarem quan... Ara, despedeixo, perdona, sí. No, doncs això, podeu trobar aquest llibre aviat a les llibreries. Gabriel, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per aquesta conversa. Molta il·lusió. I moltes gràcies a tots vosaltres per veure'ns. Si heu arribat fins aquí, ja no us queda més remei que subscriure's al canal en algun lloc per aquí. I res, que disfruteu de l'estiu i fins la propera. Moltes gràcies.